és la primera cosa que no ens agrada, és a dir, en una situació que es va produir fa 2 anys i que ja va provocar un gran malestar a la comunitat educativa, que es torna a repetir aquest any i que, com veieu, torna a provocar un malestar gran en la comunitat educativa, en les famílies, ens agradaria ser un actor més important. És a dir, si la nostra opinió, l'opinió de l'Ajuntament, que al final se sustenta amb la de l'IME, amb l'Institut Municipal d'Educació, que són les persones que tenen més coneixement, no és tinguda en compte, doncs potser ens haurem de plantejar de quina manera participem en aquestes taules de planificació i potser ens haurem de plantejar dir-li al departament, escolti, ens enviï una comunicació del que pensi fer, però no ens faci copartíceps d'unes decisions en la que la nostra opinió no és tinguda en compte com nosaltres voldríem. I aquest és un element de malestar que l'arrosseguem des de fa mesos, que l'arrosseguem des de fa setmanes, perquè repetidament heu anat mantinguent això. La resta de grups han fet exactament el mateix, cadascú dintre de les seves possibilitats ha fet les gestions corresponents amb el departament i al final no se t'escolta, o no se t'escolta o no se't dona una explicació plausible, raonable, com la que nosaltres voldríem, de que l'oferta educativa sortís exactament igual que l'any anterior. No hi estem d'acord, no estem d'acord amb una oferta educativa disminuïda, no estem d'acord en que se suprimeixi cap línia de P3, sabem també que hi haurà un creixement d'una línia en concret en la secundària, que aquest sí que hi estem d'acord perquè és necessari, sabem que hi ha una punta de creixement en la secundària que el departament també ha hagut de resoldre poc temps abans, doncs, amb la creació d'aquest institut escola en l'antiga escola llarg i que ara es diu Greda, però el tema de les línies de P3, doncs, no hi estem gens d'acord. Ens trobem en una zona educativa, la que ocupa l'escola Malagrida, on sortiran només amb 22 places i ens sembla insuficient. Pensem que serà insuficient, pensem que confondrà a moltes famílies, doncs, que potser pensaven que era l'escola perquè el projecte educatiu els hi agradava i només amb 22 places, doncs, no s'hi apuntaran, i per tant crea unes distorsions que pensem que no ajuden a donar la qualitat que voldríem per la ciutat. Ens sembla, en tot cas, si hi ha hagut una disminució dels naixements, que això és una evidència, són dades demogràfiques, no les podem enganyar, és a dir, hi ha anys que s'incorporen més nens, hi ha anys que s'incorporen menys infants, que era una bona oportunitat per disminuir les ràtios de les aules. És a dir, si aquestes ràtios, doncs, que sortien en 25 i en dues escoles concretament en 22 alumnes per aula, si al final la preinscripció marca, doncs, que tenim 17 nens infants en una aula, o 18 o 15, ens en sembla una bona oportunitat per millorar la qualitat de l'ensenyament, i per això des del primer moment va ser el que vam demanar, que es mantinguessin les aules d'aquesta manera. Sí que és veritat que hem tingut coneixement ahir mateix, i suposo que en part degut a aquesta insistència que hem anat demostrant amb el nostre desacord, ens arribava una comunicació d'inspecció del Departament d'Educació que aquest any rebaixaran les ràtios de les aules de P3 a Olot en un alumne, és a dir, que eren de 25 passen a ser de 24, i per tant és una bona notícia, perquè ni que sigui la disminució d'un infant, doncs és una bona notícia per la qualitat de l'educació. I així ho tindrem, i la notícia que tot just ens confirmaven ahir a la tarda. Ens sap especialment greu, cada grup podrà després posicionar-se sobre aquest tema, però sí que ens en sap a nosaltres com a equip de govern, com a l'equip de Junts per Catalunya, que en aquest moment estem al capdavant de la ciutat, i acudint-nos també a l'opinió del col·lectiu d'ensenyants de la Garrotxa, no ens agrada que un debat sobre l'obertura o no obertura d'una aula més es barregi amb el debat de qüestionar la qualitat de tota la comunitat educativa. La comunitat educativa en la nostra ciutat està formada per escoles bressol, està formada per escoles de primària públiques, per escoles de primària concertades, per instituts d'ensenyament secundari, l'escola d'adults, l'escola oficial d'idiomes, l'escola d'art. És a dir, tenim una comunitat educativa formada per tota una colla de centres que ha donat uns molt bons resultats, que n'estem contents. Especialment vull fer un toc d'atenció en aquest moment, que s'ha posat en qüestió, doncs, també les 3 escoles concertades de primària que tenim, el Cor de Maria, l'Escola Pia i el Petit Plançó, que formen part d'aquesta comunitat educativa, que ho fan amb molta qualitat, que han donat un gran servei a la ciutat, que han educat a molts i molts infants, i no ens sembla que sigui encertat barrejar el debat de treure una línia més en qüestionar la qualitat d'un tipus d'ensenyament o un altre,
prescindint de l'elecció de les famílies, que al final és la que és determinant. A nosaltres ens agrada que funcionin bé les nostres 6 escoles públiques, ens agrada que funcionin bé les nostres 3 escoles concertades, ens agrada perquè a més tenim una escola concertada que participa activament i sempre ho ha fet amb la distribució dels nens amb necessitats educatives especials des del primer moment, i per tant ens sap, i aquí unes petites paraules de suport, doncs, també en aquestes escoles que en algun moment s'han vist qüestionades. Les gestions que vaig fer a partir de l'endemà mateix del ple. L'endemà mateix, des d'aquí, des d'alcaldia de l'Ajuntament d'Olot, es va trucar a la conselleria demanant que l'alcalde d'Olot volia parlar amb el conseller Bargalló, el conseller d'Educació. Es van dir que estava ocupat, que en aquell moment no em podia atendre, i en tot cas el que vam dir, doncs, aquesta persona, doncs, el conseller, doncs, que quan tingui un moment, sigui avui divendres, sigui dilluns, sigui dimarts, quan hagi de ser, doncs, que em faci una telefonada, que li vull explicar el que ha passat en un ple d'Olot, que li vull explicar quin és el posicionament de tots els grups, quina és la situació que estem vivint a la ciutat. I el dissabte vaig rebre una trucada del director territorial d'Educació a Girona dient que el conseller l'havia delegat en ell, és a dir, que era ell el que en nom del conseller, doncs, tenia la meva petició, no era el que jo havia demanat. En tot cas, tenia l'oportunitat, doncs, de tenir un intercanvi d'opinions, però amb ell ja hi he parlat diverses vegades, coneix perfectament quina és la nostra posició, que volia era parlar amb el conseller. Això es va allargar fins dimarts. Dimarts vaig rebre una altra trucada, altra vegada delegada del conseller, en aquest cas del director general de Centres Públics, Josep González, és un director general que jo no coneixia personalment, i em va traslladar, doncs, això, que el conseller li havia delegat que parlés a mi. Repeteixo, no era el que jo havia demanat, però bé, en tot cas és un director general, i vam tenir una conversa. Li vaig explicar quina era la situació en aquests moments en la ciutat, tot el malestar que s'havia creat amb aquest tema, tornant-li a demanar que fessin el favor de treure l'oferta educativa tal com estàvem demanant tots els grups polítics, tal com està demanant la comunitat educativa en general. Em va traslladar ell que la seva planificació no la pensaven canviar, que en aquest moment no era objecte de la seva consideració el fet de canviar, que en aquest moment tenen planificat, doncs, que desapareixeran 144 línies de P3 arreu del país, depenent de la demografia i de la planificació que han fet, que en canvi en llocs on ha crescut la demografia, en concretament tenien pensades obrir 83 línies de P3 també noves en lloc. Sí que aquí puc compartir en veu alta que hi ha una clara tendència a augmentar el que és Barcelona i la seva àrea metropolitana, doncs, que han d'acollir l'escolarització de més infants, i que en canvi a les comarques, doncs, aquesta disminució demogràfica, doncs, s'ha produït d'una manera força igual a comarques de Catalunya. Però que tingués, el que em va traslladar és que havia d'entendre que la seva planificació pensaven que era la correcta, i que seria amb un ajuntament perquè ho demana representaria entrar amb unes consideracions que no responien a la seva planificació, i que per tant, amb tota la cordialitat del món, em va dir que en aquest moment, doncs, no pensaven canviar-ho, i per tant això és el que trasllado, perquè jo em vaig comprometre en el ple a informar de com anirien aquestes gestions posteriors en aquesta moció que vam aprovar, i és el que avui us trasllado, que no he aconseguit parlar amb el conseller personalment. No sé si a partir d'aquesta compareixença s'hi repensarà i em telefonarà, i encara que només sigui per dir-me jo no porto directament aquest tema, o porto el director general, parla amb ell, però jo crec que quan demano poder parlar amb un conseller, doncs, seria correcte, doncs, que m'agafés el telèfon, no? I que en tot cas escoltés el que li he de demanar. I és una cosa que no m'amagaré de dir, que m'ha desagradat profundament, no perquè sigui l'alcalde d'Olot, encara que fos l'alcalde d'un municipi molt més petit. Quan tenim una preocupació, els alcaldes no ens dediquem a trucar als consellers per qualsevol cosa, ho fem molt poc sovint, i quan ho fem pensem que ens mereixem, doncs, ser escoltats i ser tinguts en consideració com cal, i en aquest sentit estic molest, no m'amagaré. S'han produït debats, m'he referit abans a la concertada, i voldria fer un últim prec a favor de l'IME, de l'Institut Municipal d'Educació. L'Institut Municipal d'Educació s'ha dedicat durant molts anys a planificar l'escolarització, a dissenyar eines de suport, a impulsar el projecte de ciutat educadora, i en alguns moments del debat la setmana passada també es va veure qüestionat
crec que ens equivoquem al buscar culpables, al buscar males actuacions en el si de la nostra comunitat educativa. Crec que tenim un bon institut municipal d'educació, crec que tenim bones escoles, bons instituts, bons centres d'ensenyament a la ciutat, i que no ens hauria de servir mai de la vida un tema que ha aparegut que ens desagrada, com és la supressió d'una línia de P3, que servís per fer-nos mals entre nosaltres, perquè al final aquestes relacions de confiança que acabem establint entre tota la comunitat educativa és important que es mantinguin en un equilibri sa de convivència, on els temes es puguin debatre, on es puguin fer bé les coses, que al final és el que hi acaben guanyant, és la qualitat de l'educació de la nostra ciutat. Aquesta compareixença d'avui és una compareixença de seguiment i de convenciment, de seguiment de la moció que es va aprovar la setmana passada, avui fa una setmana, en què es demanava, com ha dit el senyor alcalde, doncs el manteniment d'aquesta segona línia de l'escola Malagrida. El senyor alcalde ens ha explicat els passos que s'han fet des de dijous passat, és a dir, és una roda de premsa i una compareixença de seguiment. Ens sembla que per ser més efectius, matisaré una mica del que s'ha dit fins ara, però en línies generals ho compartim tot, hauríem d'haver sent més gent aquí, perquè aquí hi som la part política. Com vam dir dijous passat, si ens faran més cas si veuen que anem tots els grups polítics de l'Ajuntament a la una, però si també tenim representants de l'AMPA, de les famílies de l'escola i de l'equip directiu. Confio que en properes rodes de premsa, que malauradament aquesta no serà l'última, podem donar més aquesta imatge d'unitat, perquè les coses es poden moure més. I també és una compareixença de convenciment, perquè justament des del nostre grup polític, des d'Esquerra Republicana de Catalunya, estem convençuts que si fem això, que si anem tots quatre representants a la una, amb el senyor alcalde al capdavant, si també hi ha les AMPAs, que són el factor que mobilitza més el Departament d'Educació, si també hi ha l'equip directiu, aconseguirem fer passos per millorar l'educació a la nostra ciutat, que és molt bona. Nosaltres estem a favor de l'educació pública a Olot. Estem a favor de tots els centres sufragats amb fons públics, públics vol dir i concertats. El que no estem a favor és que algun centre, com passa en aquest cas amb l'escola Malagrida, a la línia de sortida ja compti amb una línia de P3 menys, com va anunciar el senyor Fornelleres. Per tant, estem en contra d'aquestes situacions que considerem injustes. Per la nostra banda, que hem fet des d'Esquerra, hem mantingut converses amb el senyor Fornelleres, ho puc dir aquí també obertament, des de molt abans de la celebració del ple, hem parlat aquesta setmana mateix amb el senyor Fornelleres, els resultats de moment no han donat fruit, és a dir, nosaltres no pressionem el senyor Fornelleres, però li fem saber el nostre descontentament. El senyor Fornelleres està al cas, llegeix la premsa, i li fem saber que ens sembla que per mantenir aquest equilibri, aquesta equitat en tota l'oferta educativa de P3 de la ciutat d'Olot pel curs que ve, no pot ser que hi hagi una escola que ja d'entrada parteixi amb aquest desavantatge. Les famílies, a l'hora d'apuntar el seu fill o la seva filla en una escola, saben que s'ha dit a la premsa, s'ha dit públicament, que hi ha la intenció que una de les escoles de la nostra ciutat tingui una línia menys. Això per les famílies és un hàndicap important. No tenen el convenciment, no tenen aquesta seguretat de que hi hagi igualtat d'oportunitats per tothom. És això, la igualtat d'oportunitats. Nosaltres estem a favor de tots els centres educatius d'Olot, el que estem en contra de que un d'aquests centres comenci la carrera amb una cama lligada, que és el que pot arribar a passar. Missatge positiu. La preinscripció comença el 23 de març. Si ja abans de la preinscripció se'ns ha anunciat, ara fa uns moments, el senyor alcalde, que la ràtio ha baixat en un alumne, d'aquí el 23 de març tenim moltes ocasions per anar convencent o intentant convèncer a qui calgui, des de totes les vies que puguem nosaltres des d'Esquerra Republicana, l'alcalde al capdavant de tots quatre grups, per intentar fer que hi hagi algun canvi. L'educació és un tema molt delicat. No estem parlant d'altres temes que es poden sotmetre a més debat públic. I per tant hem d'anar amb peus de plom. No podem donar falses esperances, però sí que hem d'anar amb aquest missatge positiu de dir d'aquí a la preinscripció el que hi ha d'haver és una decisió política. Els tècnics ja han parlat, ens en refiem molt, de l'IMI ens en refiem molt a tots els tècnics, ara hi ha d'haver una decisió política, en el sentit de, ho han demanat tots els grups, mantenir aquesta segona línia. I si convé, congelar fins al decret d'admissió de curs que ve. Totes dues coses van agafades de la mà. Per tant, des del nostre grup,
aquest missatge. Missatge positiu, si anem tots junts, si intentem convèncer, si pressionem per convèncer en aquest sentit, aquesta situació que podria ser d'injustícia, de partida en el 23 de març, d'injustícia de cara pensant en una escola malagrida, pot revertir-se. No hem de ser triomfalistes, però tampoc cal que caiguem en el desànim. Intentem, en la mesura de les nostres possibilitats, pressionar perquè això sigui possible. Penso que és important que el PSC també estigui present en aquesta roda de premsa conjunta, fruit d'aquesta moció que ens van demanar els pares de l'escola Malagrida. Per tant, nosaltres com a Partit Socialista de Catalunya, el PSC, que durant alguns anys hem governat aquesta ciutat i també hem fet molt en favor d'aquesta educació pública i de qualitat que tenim a la ciutat d'Olot, doncs pensem que ho vivim des d'estar aquí. Nosaltres pensem que l'error important aquí que hi ha és d'aquesta taula de planificació. En tot cas, aquesta taula de planificació ja mai havia d'haver reduït aquesta segona línia a Malagrida. Olot és una ciutat d'èxit. Jo us puc explicar, parlar per experiència. Fa més de 20 anys que estava director a l'Institut Garrotxa i doncs fèiem taules de planificació en el si de la ciutat i el que fèiem tots plegats era intentar potenciar la millora del sistema educatiu de la ciutat i el que vam fer com en aquells moments ja que era una prioritat a nivell de Catalunya va ser aquesta tasca de repartir alumnes de necessitats educatives especials a totes les escoles públiques i també les concertades, quan això després ha estat un model d'èxit que s'ha copiat en altres ciutats i que pensem que és molt important. Per tant, amb aquest model d'èxit de convivència que hi van participar tant les escoles públiques, instituts, com també les escoles privades, instituts concertats, doncs penso que ha reeixit i ha anat molt bé per la ciutat d'Olot. Les proves d'aquest model d'èxit són els resultats que tenim finalment tant en competències bàsiques de la ciutat com també en les proves de selectivitat. Penseu que l'únic, en aquests moments, l'únic sistema de control extern que té la societat davant la qualitat de l'ensenyament que es fa en una societat és les proves de selectivitat, perquè són per tots els alumnes iguals, per tot el territori català, en un dia concret. I, per tant, aquestes proves de selectivitat ens demostren que aquesta ciutat és puntera a nivell de Catalunya, però inclús passant per sobre escoles privades d'èxit, d'escoles privades que tenen molts de punts o que tenen molts recursos econòmics i, per tant, aquest model d'escola pública a Olot, en secundària, doncs ha passat per davant d'aquestes escoles privades arreu de Catalunya. Per tant, aquests són els resultats tangibles, perquè són els que surten de les proves. No? Això vull dir que això no és fruit de que hi hagi uns professionals de secundària que ensenyen molt bé, és fruit del que deia potser l'alcalde, és fruit de que tenim un sistema d'ensenyament global des de lo que és el jardí d'infància, el que és les escoles bressol, passant per les escoles de primària, que aquí els mestres de primària han fet un gran esforç també per poder també acollir tots aquests noves ciutadans que ens han arribat de fora d'Olot durant molts anys i per tant hi ha hagut un moviment de convivència molt important a les escoles de secundària, a les escoles privades concertades també doncs, han donat doncs, aquest resultat. No? Per tant, doncs, jo penso que en aquest model que Olot ens distingeix d'altres ciutats de Catalunya no pot ser que ara tinguem un problema per una planificació d'una línia de P3 que és molt necessària per la ciutat per poder desenvolupar aquest sistema de qualitat. Per tant, nosaltres com a PSC reclamem i ens posem al costat de la comunitat educativa i tots els grups polítics municipals per poder tirar endavant aquesta línia que sigui també autoritzada i que puguem tirar endavant aquesta línia com va passar fa dos anys, és que no sé per què estem aquí, vull dir, fa dos anys va passar el mateix, va haver-hi matrícula, va haver-hi preinscripció i es va poder tirar endavant, per tant, esperem que aquesta vegada també passi el mateix. Entenent que la majoria de les coses que s'han dit al llarg de la roda de premsa per les diferents persones i els diferents grups polítics que han parlat, estem d'acord en elles, en la majoria del seu fons, i la cosa que és evident, que ja ho vam deixar palès al ple, però que volem repetir-ho ara, que l'educació pública per nosaltres és la garantia màxima de la igualtat d'oportunitats, és la primera eina que tenim per cohesionar i per donar un gran servei en aquesta ciutat, i a partir d'aquí nosaltres constatar per un cantó creiem fermament que aquesta trobada, això és el punt de partida d'un dels compromisos de la moció de l'altre dia, la moció de l'altre dia que demanava gran part de les AMPAs i de les AFAs d'aquesta ciutat demanaven que hi hagués un compromís, que hi hagués un posicionament públic, que hi hagués una roda de premsa conjunta. Creiem que aquesta és una primera part, creiem que això s'ha fet,
Per tant, estem complint la moció que aquest dia es va acordar. Entenem que amb això no només n'hi ha prou, que amb això només no n'hi ha prou, sinó que haurem de fer més coses, haurem de seguir-nos trobant. Segurament amb el compromís dels grups polítics d'aquest Ajuntament no n'hi haurà prou, sinó que caldrà que tota la comunitat educativa, que les famílies, que l'IME, que els equips directius, que el professorat, tota la comunitat educativa, tota aquella que es veu afectada per aquesta situació, s'haurà de mobilitzar de forma permanent o de forma més potent d'aquí al dia 23. Per tant, creiem que aquest és un punt de partida, és un punt d'inflexió. Agraïm les trucades que ha fet tant l'alcalde com ha fet el grup d'Esquerra Republicana, tant uns com altres han fet trucades, han fet tota una sèrie de moviments. Demanem que les segueixin fent amb la mesura que sigui possible i alhora reconeixem que amb trucades no n'hi haurà prou. Caldrà que ens organitzem i creiem que aquest és un bon punt de partida. Creiem que és una oportunitat perquè hi ha que de forma externa s'ha sacsejat una mica la realitat d'aquí, creiem que és una oportunitat per avançar, per millorar les eines que ja tenim, per reflexionar aquelles coses que s'han fet ben fetes des de l'IME, des de la comunitat educativa fins ara, que se n'han fet i moltes, i creiem que és una bona oportunitat per avançar en aquest sentit. I sobretot el que nosaltres no entenem és el paper del Departament d'Ensenyament en aquest cas, quan l'experiència de fa dos anys es va demostrar de la necessitat de línies públiques de P3 en aquesta ciutat, i ho va demostrar la matriculació. De la mateixa manera que parlem de matriculació viva durant tot l'any, que els alumnes es poden incorporar a la part d'ensenyament, entenem que la matriculació viva és el dia 23, i les matriculacions dels pares i de les mares i de les famílies determinaran realment el futur de totes i cada una d'aquestes línies. Però per damunt d'això creiem que aquesta és una molt bona oportunitat perquè totes les comunitats, o sigui, totes les associacions de familiars, totes les AMIPES i tota la comunitat educativa es mobilitzi i que estiguem fermament determinades a que això no passi. Per tant, nosaltres en aquest cas adquirim el compromís de la mateixa manera que vam fer amb una roda de premsa anterior al ple, de la mateixa manera que vam fer el ple i de la mateixa manera que fem ara. Nosaltres adquirim el compromís i ens posem a disposició de l'alcalde, de tots els partits polítics, de tota la comunitat educativa, de l'IME, de totes les associacions de familiars de la ciutat, i entenem que entre tots i totes ara és el moment de fer unitat d'acció i segurament haurem de sortir al carrer, perquè només amb paraules, per desgràcia, no en farem prou, sinó que haurem de fer fets, i fets vol dir mobilització i vol dir sortir al carrer a defensar que l'escola pública d'aquesta ciutat pugui tenir les línies que pertoquin, que baixin ràtios, que l'educació pública és la garantia d'un futur millor per tots i totes.